Entraré de fons en el sentit ja de lo que seria la mediació o l'execució d'un procediment a través del món o de la visió d'un mediador. Per un mediador, una execució de sentència vol dir un suposat incompliment de la resolució judicial. I ens trobem, per tant, en el moment més complex, en el moment més àlgid del conflicte, perquè, en certa mesura, podem dir que ja no es discuteix el fons de la qüestió. Estem parlant ja de l'execució del fons de la qüestió, l'execució d'una resolució judicial. I, per tant, en aquest sentit, poc hi ha d'haver a nivell judicial, sinó simplement és l'automatisme de l'execució. Per tant, quan això arriba a mediació, és un pèl difícil. Treballar amb execució, però es fa. I què és el que pot pensar un mediador quan es troba amb una derivació a mediació en un procés d'execució? Per què venen a mediació, es pot preguntar. Què fa que estiguin d'acord en iniciar una mediació? Es tracta d'un incompliment involuntari d'algú que realment no pot complir la resolució? Pot haver-hi un sentiment de resolució injust que fa que no es compleixi, les persones que consideren que aquesta resolució és injusta i, per tant, jo no puc complir perquè no m'ho mereixo? Pot haver-hi un sentiment de no voler anar més enllà per no agreujar el conflicte, per no posar en contra els propis fills, per exemple? Pot ser que el beneficiari amb la sentència entengui que s'havia excedit a les seves pretensions, que també es donen moltes vegades? I si el beneficiari amb la resolució considera que ben aviat poden canviar les circumstàncies, és a dir, possiblement un canvi de domicili, unes noves parelles, per exemple, pot ser que una de les parts no ho tingui tan clar en la segona instància? I si es considera millor reprendre el diàleg ara que el beneficiat amb la sentència ho té tot de cara i més força per negociar un acord voluntari, és a dir, que en aquest cas en concret ja no es tractaria d'una imposició judicial, sinó que la mateixa part que havia perdut se sotmet voluntàriament a una resolució, a un acord menys factible, però possiblement millor per ell davant d'un procés judicial. I finalment també podem pensar, i si el procés judicial no es resol el conflicte? Aquestes són unes mica les preguntes que podem fer quan ens venen a nosaltres les persones a mediar. I per tant jo he fet uns diferents supòsits amb aquesta intervenció mediada. Per exemple, en el primer cas, execució de sentència derivada d'un procés o d'un procediment contenciós no havent passat ni per un procediment de mediació ni per una sessió informativa. I ho miro des dels tres prismes: sentència en primera instància no apel·lada, sentència apel·lada i sentència en segona instància. Un altre supòsit podria ser execució de sentència derivada d'un procediment contenciós havent passat per una sessió informativa en un dels supòsits anteriors. Per tant, en primera instància apel·lada, no apel·lada i en segona instància. El tercer supòsit seria execució de sentència derivada d'un procediment contenciós havent passat per un procés de mediació en qualsevol dels supòsits anteriors. Una altra seria execució de sentència derivada d'un procediment de comú acord no havent passat per un procediment de mediació ni per una sessió informativa. Per tant, estem parlant d'un incompliment del conveni regulador, per tant, incompliment de la sentència perquè la sentència havia incorporat el conveni regulador. Un altre apartat seria execució de sentència derivada d'un procediment de comú acord havent passat per un procés de mediació amb acord. En aquest cas seria un incompliment del conveni regulador, per tant, incompliment de la sentència, incompliment del conveni regulador, havent incorporat aquest conveni regulador part dels acords de mediació, part o tots. En tots els casos, el procediment de mediació es pot iniciar abans d'instar l'execució de sentència dins del propi procediment de l'execució i també dictada l'execució de la sentència. Per tant, en tots els casos. Anem a mirar un per un. Sentència en primera instància i no apel·lada.
Això vol dir, no sempre vol dir conformitat. És a dir, les persones que diuen jo no apel·lo no vol dir que estan conformes amb la sentència. En sentit, podríem dir també que és una manera de tancar el dol, tancar el conflicte, i també pot ser que la resolució no hagi satisfet a cap de les parts. O sigui, que es rebi com un mal menor, o també sigui, en aquest sentit, un incentiu per obrir altres vies que serien no judicials, com pot ser la mediació. També pot passar, pot portar a mediació, la modificació. Això és una constant. És a dir, els canvis de circumstàncies i les execucions van molt lligades. Constantment es poden trobar una cosa que porta a l'altra. Però el greu que pot passar és que hi hagi una execució de sentència abans de la modificació per canvi de circumstàncies. El qual pot ser que això és greu, perquè es pot donar el cas de que una persona segueix estant obligat a passar una quantitat determinada i, en canvi, està a l'atur, està en situacions precàries i no pot assumir el cost del que estaria obligat amb resolució judicial. També pot ser la mala experiència del procés judicial per una de les parts o les dues i pot incentivar la mediació, o perquè el procés judicial no ha servit per resoldre el conflicte. O pot passar que la part obligada realment no pugui complir, com han dit, la resolució judicial i s'ha de donar una solució definitiva en el cas. O que el conflicte s'ha agreujat. O que també la resolució judicial pot originar una actitud inflexible i dominant per part del qui ha sortit més beneficiat, i això es nota en el procés de mediació i es nota en sentit negatiu. Dictada sentència en primera instància i apel·lada, pendent de sentència. Estem en una fase intermitja. La mediació dependrà de si el resultat de la sentència d'una de les parts és beneficiós i té expectatives de confirmació. En aquest cas, la mediació és difícil que s'accepti. També pot dependre d'un canvi de circumstàncies constants que estem parlant entremig de les dues instàncies. Si és apel·lada per una de les parts, ens trobem en el supòsit anterior, ja que pot ser que hi hagi una actitud inflexible que faci difícil poder arribar a mediació. En canvi, és més habitual, i aquí sí que podem treballar, quan l'apel·lació és per les dues bandes, perquè hi ha una incertesa amb la segona instància. I això fa factible el que pugui haver-hi mediació. La sentència en segona instància, si es confirma la primera instància, per tant, no hi ha manera que pugui haver-hi pràcticament una mediació, llevat de que realment aparegui una altra vegada la figura de la modificació per canvi de circumstàncies i interessos per les parts. Si la segona instància modifica en part la primera, la mediació és una porta oberta amb un aire nou. És a dir, en aquest sentit sí, perquè hi ha una contradicció entre les dues mediacions, entre les dues instàncies, i per tant pot haver-hi un dir, escolteu, deixem-ho estar, deixem la part econòmica, ens hem gastat molts diners, hi ha una part crematística, hi ha una part emocional que la tenim que resoldre no per la via judicial, sinó per altres vies. El segon punt és si les parts han passat per una sessió informativa. En aquests supòsits anteriors que hem parlat, vol dir que efectivament hi ha un mínim que s'ha escoltat i s'ha sentit paraules molt concretes. Per exemple, hem sentit la paraula pacte, hem sentit la paraula benefici, hem sentit la paraula positiu, la paraula acord, la paraula és el millor pels fills, la paraula econòmic, la paraula ràpid, la paraula voluntari. Per tant, sí que ha hagut una impressió en el cervell d'unes paraules que possiblement no havien estat abans emprades. Guarden la idea de la mediació com una referència, sobretot quan torna a haver-hi problemes i quan volen o els hi convé millorar la relació. El tercer supòsit seria si les parts han passat per un procés de mediació i no hi ha hagut acord, i és molt difícil aleshores tornar a l'experiència de la mediació. És a dir, una de les coses que són més llestimoses és que hi hagi una mediació sense efectes o que hi hagi una intervenció professional no massa curada. El tornar aleshores a mediació es fa molt difícil. En principi no volen saber-ne res. Llevat que qui hagi motivat el no acord
sigui un tercer, no siguin les mateixes parts, sinó que possiblement pot ser que siguin uns advocats que considerin que no era convenient arribar a un acord de mediació. Aleshores sí que, possiblement recordant que han sigut uns professionals que li han dit que no, puguin tornar-hi anar. Però si no, és molt difícil tornar a mediació. A vegades sí que ens venen a dir, diu, per què no ens arreglem entre nosaltres? Perquè realment tot el que hem fet fins ara no ha servit per res. Un altre supòsit seria si l'execució ve d'un procediment de comú acord sense haver passat per mediació. Aquesta seria, diguem-ne, la clau. Perquè ha hagut una intervenció de negociació entre advocats i realment ens ha firmat el conveni, s'ha firmat, s'ha dictat la resolució judicial, però no ha hagut un compliment de la resolució judicial o un compliment de l'acord del conveni regulador, possiblement perquè no s'han emprat les eines adequades, que això sí que és quan el mediador pot treballar adequadament per aconseguir un arrelament dels acords de veritat en aquest sentit. A vegades ens trobem com a, quan treballem amb el barret d'advocats, en tipus de convenis forçats, convenis en què realment hi ha una sensació de que algú té un sentiment de culpa i firma el que faci falta, i el que diferencia en aquest cas del conveni regulador de l'acord de mediació seria el suspendre, apaivagar, no firmar encara l'acord de mediació, deixar-lo una mica aturat perquè puguin repensar, perquè ho puguin consultar amb els seus lletrats, per després portar-ho ja una altra vegada i firmar un acord d'una manera molt més sana, molt més clara i tranquil·la. Si l'execució, seria una altra manera, si l'execució ve d'un procediment de comú acord, havent passat per mediació amb acord, ens trobem en el supòsit més dolent, perquè ha hagut un conveni regulador, abans havia hagut també uns acords de mediació i aquests acords de mediació i aquest conveni regulador resulta que no han portat a bon fi i hi ha una execució de sentència igualment. Què passa? Doncs que possiblement o hi havia mala intenció, hi havia una simulació de possibles acords, o realment hi ha una confusió, no es diu el mateix en l'acord de mediació que en el conveni regulador, que això sí que ens hem trobat, o hi ha una mala interpretació real, a vegades volguda i a vegades no volguda, i que és el que es porta finalment a conveni regulador, que és el que realment va finalment a sentència judicial, perquè la sentència el que fa és aprovar el conveni regulador i no aprovar els acords de mediació que estan incorporats, se suposa, a la pròpia resolució judicial. Com a síntesi de tot això, podríem dir que molts procediments d'execució de sentència coincideixen amb els procediments de modificació per canvi de circumstàncies. El problema, com deia abans, és quan s'ha iniciat una execució abans de la modificació. Els casos més habituals d'execució que arriben a mediació venen lligats amb l'incompliment del pagament dels aliments i temes vinculats al pla de parentalitat, sobretot la guarda i el tipus de guarda, i en menor greu, però també arriben cada vegada més, pensions compensatòries i liquidacions patrimonials o divisions de béns comuns per aquest ordre. Pel mediador li és més favorable iniciar una mediació en tràmit d'execució si el mediat ha assistit a una sessió informativa i sap de què va. Si a més hi ha un cansament, desgast econòmic i emocional, també és convenient, en aquest cas es porta fàcilment a la mediació. Si s'ha iniciat una modificació per canvi de circumstàncies, també és molt habitual, estem bastant treballant mediacions en aquests àmbits, canvis de circumstàncies. Si malgrat l'execució favorable, el resultat no és satisfactori per inviable, per més que puguem executar, és inviable, no hi ha manera. Si l'execució prové d'un procediment contenciós apel·lat per les dues bandes, també és molt més factible arribar a mediació. Si l'execució prové d'un procediment de comú acord negociat entre advocats, és el que estàvem comentant abans, és una altra via diferent de negociar
en aquest cas, amb eines de mediació. En canvi, al mediador li és més difícil iniciar una mediació si les parts ja hi han assistit amb resultat negatiu o amb una mala experiència professional. És el que jo abans he explicat. És a dir, quan realment unes parts han anat a mediació sense resultat o han vist que no els hi convenia, el professional tampoc no era dels que podien ser els més idonis per la mediació, queden molt frustrats en aquest camp i, per tant, és difícil tornar una altra vegada a la mediació. Un altre problema és la suspensió de l'execució per anar a mediació quan es tracta de temes econòmics, la immediatesa, l'incompliment, la necessitat de cobrar, tot això és molt important. I també és molt important, com estàvem dient abans, la intervenció dels advocats per recolzar una mediació. Quins podien dir uns quants diferents exemples en tràmit d'execució que ens trobem en mediació familiar? Respecte als aliments, l'impagament total o l'impagament parcial, conceptes com roba, escoles i també com les despeses famoses extraordinàries. Hi ha una confusió en el concepte d'extraordinari i la gent realment arriba a mediació quan confon un extraordinari quan es tracta, en canvi, de rebuts periòdics mensuals, rebuts anuals, però fixes, i en aquest sentit no saben ben bé diferenciar de què es tracta. I sobretot perquè moltes vegades no han consentit en molts d'aquests pagaments extraordinaris, a banda de que tampoc sap la gent la possibilitat d'impugnar un extraordinari en un termini determinat, no diuen res i es consolida el pagament o l'obligatorietat d'aquest extraordinari. També incompliments amb els règims d'estada, règims de períodes de vacances, no entregues dels menors o incompliments amb els punts de trobada. És també una constant que van arribant en mesura, però cada vegada més, a mediació. També quan situacions complexes, quan un dels fills, ja adolescent, se'n va viure amb l'altre progenitor, l'altre progenitor se suposa que creu que té que pagar menys, opta per una via, diguem-ne, pròpia i no ho notifica, no fan cap procediment al jutjat i aleshores, evidentment, els cau l'execució de sentència perquè, evidentment, encara té que seguir pagant les quotes reglamentades per la resolució judicial. O un fill es queda en una banda, l'altre fill amb l'altre. Tot això són casos que ens venen al despatx per temes de mediació. Altres temes, pensions compensatòries, la típica deixar de pagar quan arriba a situacions més precàries, aturs, jubilacions, etc., o deixar de pagar una part important, o quan apareix una tercera persona, la persona amb la qual també hi ha confusió perquè aquesta situació de nova parella, a vegades és nova parella, però no viu habitualment en el domicili, per tant, quina configuració té aquesta nova parella, però un d'ells està enfadat i diu jo deixo de pagar perquè en realitat té una nova parella. Tot això porta a que si no hi ha una comunicació, hi ha un acord, hi ha una vinculació de les parts per buscar una solució més acomodada, més pacífica, pot portar molt mala gestió a través de la via judicial i a vegades poc eficaç. Un altre tema, la divisió de la cosa en comú, cada vegada més constant. Què passa amb el domicili? Què passa quan hi ha una guarda compartida? Quan no hi havia guarda compartida i ara hi ha la guarda compartida? Què passa amb el domicili quan la tenia l'ús una de les parts? Tot això va apareixent cada vegada amb més freqüència. Un altre tema també respecte al domicili familiar, poso un exemple, però és un cas molt normal. Recordo, perquè es fa poc, la senyora que tenia l'ús del domicili per 2 anys i entre aquest entremig es tenia que vendre el domicili familiar. Aquest domicili familiar, evidentment, passava perquè uns APIs firmessin uns acords amb els propietaris per la venda. Passava el temps, no firmava l'acord de venda.
una de las partes, en aquest caso era la señora, porque ella va firmar los dos años amb el conveni regulador, porque aquests anys per ella eren eterns, i entre altres coses perquè pensava que amb els dos anys possiblement podrien retornar una altra vegada a la vida en comú. Van passar els dos anys, efectivitat del compliment de la resolució, per tant, fixació, APIs, taxació de la finca, no hi havia manera, i després quan va finalment firmar conforme que sí que acceptaria la venda amb uns APIs determinats, cada vegada que els APIs picaven a la porta no els obria, o no hi era, o el que típic, això, tot això ja ho sabeu també vosaltres. Per tant, evidentment, execució. Tot això comporta malestar, gestions terribles i nervis i complexes actituds d'una de les parts, irascibles, etc. Tot això es va agreujant. Això serien una de les, diguem-ne, parts importants que ens trobem com a professionals de la mediació, en un àmbit en el que jo diria que, per sort, cada vegada possiblement vinguin més casos, espero que sí, sobretot perquè hi ha un punt important. Jo crec que quan parlem dels advocats, els advocats s'estan donant compte de que realment no perden, com dèiem abans, els clients, sinó que els retenen, perquè com que el conflicte se resol, poden tenir-los molt més temps per altres vies i per altres causes i per altres, diguem-ne, situacions que pugui haver-hi. Si el conflicte queda enquistat, no té resolució i, per tant, és, com dèiem abans també, el conflicte no es resol i l'advocat també pot perdre el client igualment. Per tant, és important que l'advocat recolzi la via de la mediació per ell mateix i per les parts implicades. Res més.